És la baula perduda entre dos mons, l'obra que fa transitar la història de la música des de la tradició a una nova modernitat. L'escala que va des del postromanticisme al dodecafonisme. La Simfonia de Cambra número 1 d'Arnold Schoenberg, escrita l'any 1906, és la recerca d'una veu pròpia, d'una nova manera d'entendre la composició, la música i la seva expressivitat. El compositor experimenta, busca què pot expressar que sigui diferent i com pot fer-ho d'una altra manera. És la lluita per buscar nous camins que fan grans artistes de principis del segle XX. El cubisme, el fauvisme, el dadaisme... Les avantguardes capgiren l'art tal com l'havíem conegut fins al segle XX. El món també es capgira. L'era dels grans imperis cau en crisi. Som a les portes de la Gran Guerra. Calen nous models socials i polítics, i també artístics i musicals. Schoenberg toca la primera tecla en aquesta primera sinfonia de cambra. Comença incipientment a abandonar les regles de la tonalitat, la base de la música occidental. Comença a esquerdar aquesta relació estreta i perenne entre les notes musicals i les aïlla. Cadascuna de les 12 notes de l'escala podrà, a partir d'ara, ser interpretada lliurement, sense lligams harmònics. Neix el serialisme, la música tonal, la música dodecafònica. I és en aquesta peça que el compositor inicia el camí, tímid però sense retorn. A la Simfonia de Cambra número 1 encara hi ha les harmonies i l'expressivitat del romanticisme. Sospira per una nova tècnica, un nou llenguatge, però està amarada encara d'una emotivitat intensa que casa amb l'experimentació. El fons i la forma encara dialoguen. Amb recança, però amb una habilitat extraordinària, Schoenberg desafia la tonalitat proposant escales de tons sencers, però aconsegueix vestir una peça que pot emmarcar-se dins d'una tonalitat que acaba miraculosament respectada, el mi major. Schoenberg encara no ho sap, però no abandonarà mai més el camí del dodecafonisme. El perfeccionarà en obres posteriors i en serà el gran ambaixador. Amb dos amics de joventut, Alban Berg i Anton Wieven, conformaran la segona escola de Viena. El moviment que, amb els canvis accelerats del nou segle XX, haurà empès la música cap a un terreny inexplorat, el de 12 notes sense normes, 12 notes que sonen quan volen, 12 notes que tenen llibertat absoluta.